serà una miqueta improvisat, eh? Perquè vam veure la necessitat que tots dos tallers, com ha explicat la Patri, confluïen i que no tenia molt de sentit explicar sindicalisme bàsic a gent que porta militant 40 anys i els joves que potser a vegades no sabem per on començar o ens topem amb moltes barreres perquè no tenim els coneixements, doncs vam decidir al final doncs, ajuntar-ho una mica. El que sí que volíem era com refer... El que m'havia preparat són quatre dades, quatre pinzellades de quina és la situació que tenim els joves en el mercat laboral, exposar-les i a partir d'aquí que sigui una miqueta un taller com molt vivencial de quines són les experiències que ens estem trobant, topalls que ens estem trobant a l'hora de militar o pors que tenim a l'hora de militar, que no ens estem atrevint a fer un pas a crear la secció, a presentar-te com a delegat, a anar a les reunions del comitè, etc. No? I si us sembla bé, explico aquestes quatre pinzellades, que el que he buscat és bàsicament per ficar un context de com està la joventut aquí en l'estat espanyol, és com estan els salaris en els menors de 30 anys, i el que he trobat és que el salari brut entre les persones de 16 a 24 anys és de 1.532 euros, i en la franja de 25 a 34 és de 1.908. Això ho hem de posar en context, és una... dades macros, però aquí sabem que s'amaga precarietat, moltes vegades sense contracte, temporalitat, etc. Bueno, res que no sapiguem totes i tots, no? Després el que he buscat és com... perquè abans li donava molt d'importància la taxa d'abandonament escolar, no? I de la formació, i sorprenentment, ara mateix estem en rècords històrics i estem en el nivell més baix en l'estat espanyol, i ara està entre la franja d'edat dels 18 als 24 anys només hi ha un 13,3% d'abandonament escolar, de gent que no ha finalitzat l'educació secundària. Què més? Després, la taxa d'emancipació, que és molt important, ens trobem que només el 17,3% dels joves entre els 18 i els 29 anys s'ha pogut emancipar. Llavors, crec que és molt important això que s'ha anat comentant durant les xerrades els moviments per l'habitatge i tal, i que són uns espais on hem de, sobretot els joves, on hem de prendre les tàctiques, com ho estan fent, perquè allà sí que hi ha molta participació tant juvenil com de gent migrada, que és un problema que tenim dintre del sindicalisme. No sabem per què, potser és per l'excés de burocràcia que conformen les organitzacions, que són barreres, no?, a l'hora d'entrar. A vegades en una assemblea d'habitatge vaig a l'assemblea i ja començo a militar. Quan entres al sindicat és omples la fitxa, t'has d'assabentar si hi ha secció, que la secció vulgui fer cas, a veure com estan els ànims d'aquella secció, perquè si no l'has de remuntar tu, si estàs sense experiència és molt difícil, ha d'haver un acompanyament, no? que és una cosa que tenim pendents de fer, i de fet hi ha manuals, que crec que hi ha algun per aquí d'acollida i tal, hem d'insistir, no?, en aquest àmbit. I l'última dada que volia donar era la de l'atur juvenil. Entre els 16 i els 29 anys hi ha un atur juvenil del 36,7%. Que recordem que estiguin en atur no vol dir que no sigui gent activa, són gent treballadora però que no està treballant. Llavors hem d'incidir a veure com... Abans es comentava, no?, a la xerrada del Gonzalo, com aprofita Comissions Obreres i UGT en els aturats, amb els cursos de formació, captar-los d'aquesta manera. No crec que sigui la manera que hem de fer nosaltres, però li hem de donar el coco a veure quina ha de ser la nostra estratègia i com podem fer que els aturats, tot i que no estiguin en actiu, se s'indiquin, perquè tard o d'hora acabaran en el mercat laboral, no? I millor que estiguin a la nostra banda. I després, a veure, quines són les... que jo crec que algunes de les causes per les quals la gent no entra dintre dels sindicats, entre el jovent, sempre parlo, ens trobem que cada cop l'entrada al mercat laboral és més tardia. Que si la formació professional o qui no, qui decideix fer un grau universitari, et diuen, amb el grau universitari no és suficient, fes un màster, patatim patatam, potser t'hi plantes ja els 30 i pico. Ets jove, sí, però bueno, a veure, ja comences a tenir una edat, no? Ens trobem amb la precarització el que hem dit abans, la precarització de les condicions de treball. És que com m'haig de militar o com m'haig de sindicar si avui estic 2 mesos corrent al súper, estic després 3 mesos fent pràctiques no remunerades a la universitat i després tal. La temporalitat juga un paper molt important. I una cosa que va relacionada és
no m'agrada dir paraulotes en anglès, però és el job hopping aquest que li diuen, que és l'anar saltant de treball en treball. Clar, si no hi ha una estabilitat, com t'has de romandre en una secció sindical i fer curro allà? Quan tu el que vols fer és un procés que jo crec que ve del neoliberalisme, no? D'intentar tu buscar les teves millors condicions, però les teves, no les de la teva classe ni dels teus companys. No? Llavors és com, vale, estic en aquest treball, però a la que pugui piro, perquè en aquell millors condicions. Sí, però anem a lluitar per les de totes, no? Que això ve marcat molt amb el que s'està visquent de la uberització del treball, que és una miqueta tot el que he anat dient, no? De la precarització. I ara el que havíem pensat en una miqueta era com... Perquè jo he pensat tot des de casa i dic, però com... Què fem perquè els joves es sindiquin? No ho sé, perquè si tingués aquesta veritat ja la diríem i ja ho estaríem fent i tal, no? Ara ens trobem que el sindicat està creixent amb força i crec que estem en un moment bastant potent, però ens trobem que, si algun company, potser m'equivoco amb la dada, però crec que la taxa de gent sindicada de menors de 30 anys és d'un 1 i pico. Ostres, és preocupant, no? Llavors, des de les vivences, el que volíem fer era com... Potser la configuració de l'espai està mal muntada, però sí que volíem fer com un torn de paraules, en plan bastant assembleari i obert, on cadascú puguem compartir des dels joves com la gent més experimentada que ens digui quins problemes ens trobem a l'hora d'iniciar la nostra militància en un sindicat o què podem fer, que sortin propostes, si algú té la gran idea, per incitar que aquests joves es sindiquin i tal. Llavors, jo no sé, jo obriria com un torn de paraules i per explicar experiències, bàsicament. Si voleu, començo jo i així trenquem el gel. Crec que és important, per exemple, jo, la meva militància abans venia de CNT i CNT és un dels avantatges que té és que, i desavantatges, és que és un sindicat molt petit, llavors és tot oficis varis. I s'assembla molt bastant al model que tenen els sindicats d'habitatge. És assemblea a tal hora, tu vas a l'assemblea i t'assabentes de totes les problemàtiques i ja pots començar a militar. No? Una de les problemàtiques que em vaig trobar jo quan vaig començar a militar a CGT és el que comentàvem de la burocratització. Perdó. Que és, vale, jo volia militar. On vaig? Vale, no, ara has d'anar al sindicat de tal. Vale, vaig. T'has d'assabentar si hi ha secció. Quan em vaig assabentar que hi havia secció, envies un mail al de la secció. Si tens sort et contestarà al cap de 2 setmanes. A partir d'aquí jo vaig començar a parlar amb el company. Sí, com està la secció? Bueno, és que no està gaire activada. Uf, costa. I ara, per sort, en el meu cas personal, sí que s'està començant a engegar una mica. Però sí que trobar com... Has de travessar moltes capes i has d'estar molt motivat com perquè començar a fer acció sindical. De l'altra manera, era molt fàcil. Dissabte a les 5 de la tarda, assemblea. Si vols començar a militar, és allà, ja està. No? Llavors, aquest sí que els topalls i la burocratització, jo sé que és un problema que m'he trobat a l'hora de començar a militar.